L'altra cara, amb la col·laboració de Grup Soler. Hola, què tal? Benvinguts a un nou Altra Cara. Avui nosaltres en aquest programa els volem parlar d'un llibre. És aquest que tinc a les meves mans. Es diu La teva mirada parla, l'experiència de viure l'autisme. És un llibre que parla d'una vivència personal, en aquest cas la vivència de la seva autora, que és la Maria Queralt Palau. Aquí li donem la benvinguda a aquest Altra Cara. Maria Queralt, gràcies per ser avui aquí. Hola, gràcies a vosaltres, molt bon dia. Gràcies al grup Taelus per haver-m'hi convidat, perquè esteu fent una gran tasca avui, no sé si en sou conscients, ho estem posant veu i cara a l'autisme i això no es pot fer cada dia. Us ho agraeixo molt. Perquè la Maria Queralt el que ha fet amb aquest llibre és això, posar veu a l'autisme però a través d'una vivència de la vostra experiència, l'experiència que viviu en aquest cas la Maria Queralt, que és a dir, casa teva, el teu home i la teva filla. Explica com sorgeix la idea de fer aquesta, la teva mirada parla, que el que parla és doncs de la filla de la Maria Queralt. Explica'ns com sorgeix tot, Maria Queralt. A veure, això va sorgir com qui no vol la cosa. Va sorgir no com un llibre, o sigui, jo no vaig començar a escriure amb la intenció d'escriure un llibre, jo no em dedico a escriure. Llavors, com a mare de la Cristina, com a mare d'una nena que té autisme, va arribar a un punt en el que necessitava ordenar les idees, necessitava aquesta olla de grills que tenia, aquestes idees que envoltaven pel cap, aquest xup-xup que hi havia, abocar-lo sobre el paper i així d'alguna manera doncs, tenir molt clar què és el que estàvem vivint, des de quin punt veníem a casa nostra, perquè veníem d'un moment de crisi molt llarga en el que no sabíem què succeïa, però veiem que alguna cosa hi havia. Veníem de rebre un diagnòstic d'autisme i veníem de passar el petit període post-autisme i necessitava d'alguna manera aturar-me a analitzar tot això. A dir, hem passat això, estem en aquest punt i anem endavant, anem cap a aquesta altra direcció. Llavors, la manca de temps em va portar a començar a fer notes en una llibreta, en aquesta llibreta, que és la que porto habitualment a la meva bossa, i quan arribava a les sales d'espera doncs, de psicòlegs, de psicopedagogs, que quan et trobes en una situació d'aquestes doncs, són molt habituals, aquestes visites, el que feia era, en lloc de treure el mòbil, com fa la majoria de persones, doncs jo traia el meu bloc de notes i anava abocant tot el que em passava pel cap. Val? Llavors vaig començar anotant només paraules, fent un brainstorming que se'n diu, no? Anotant tot de paraules que venien al cap sobre el que volia desenvolupar, sobre què necessitava posar en clar per mi mateixa. Després me'n vaig adonar que moltes d'elles les podia encerclar dins d'una mateixa temàtica, el que després serien els capítols del llibre, sense jo imaginar-m'ho llavors. I quan vaig tenir tots aquests cercles amb paraules a l'interior, doncs vaig anar desenvolupant-ho. Potser vaig estar tot un curs escolar en sales d'espera, anar desenvolupant això com qui no vol la cosa, i quan vaig acabar, clar, és una llibreta d'anotacions, vull dir que està escrita del dret del revés, mal escrit, amb anotacions al marge, i em vaig dir, passa bonet, que si no, no t'aclararàs. Una vegada ho vaig tenir en net a l'ordenador, llavors rellegint-ho, i vaig dir al meu home, Carles, saps que acabo d'escriure un llibre sobre la nostra filla? I ella es va sorprendre tant com jo, perquè no esperàvem que això sorgís de cap manera. I llavors, entre els dos, doncs, anar-hi rumiant, vam dir, i per què no fer un pas i anar més enllà i que aquest llibre realment es converteixi en un llibre, és a dir, que realment s'editi, que realment es difongui, que realment puguem arribar a quantes més persones millor, per fer que aquesta condició que en principi és invisible, perquè les persones amb autisme les tenim en el nostre dia a dia, són moltes, i les desconeixem perquè tenen una condició que és invisible als ulls, llavors deixin de ser invisibles i amb aquest deixar de ser invisibles fem que l'autisme sigui visible per tothom. O sigui, d'alguna manera passem a trencar barreres, ajudar aquestes persones a fer que la condició que ells viuen es conegui, que tot el seu entorn sigui molt més comprensible i els faciliti el dia a dia. La idea, Maria Queralt, potser també seria doncs, que hi ha moltíssimes famílies, potser que també
passen o han passat o estan passant potser el mateix procés que heu viscut a casa, que és de cop i volta ens donen, passem una temporada, no?, anar buscant, intentant saber què és el que li passa al meu fill o a la meva filla, rebem un diagnòstic d'autisme i a partir d'aquí què, no? Suposo que també la idea és explicar la vostra experiència i que també serveixi per procés per d'altres famílies que estan passant el mateix procés. I tant, i tant. Vull dir, aquest és un dels objectius clars també, que si nosaltres en un moment donat, abans de saber què passava amb la nostra filla, haguéssim tingut tota aquesta informació, ens hauria ajudat molt. I fins i tot en el moment de tenir el diagnòstic, et trobes que la paraula autisme, moltes vegades, almenys a mi em va succeir quan ens van donar el diagnòstic, et porta a pensar en unes situacions molt concretes que has vist, doncs, en pel·lícules, a la televisió, o sigui, et porta a pensar en persones que segurament són molt diferents del teu fill o de la teva filla, perquè cada persona que té autisme és diferent, com la resta de persones som diferents, no hi ha dues persones iguals. Llavors, si en aquell moment hagués tingut aquesta informació m'hauria ajudat molt, perquè el que vaig fer en el moment de rebre el diagnòstic va ser començar a buscar informació, intentar llegir quan més millor sobre aquest tema, i em vaig trobar moltes vegades amb lectures que eren tècniques o lectures que ho tractaven des d'un punt de vista molt mèdic. Llavors, a mi m'era farragós aquella de lectura, de vegades m'avorria i tot i la deixava. Penso que si l'autisme es tractés amb més textos, amb un idioma planer, de carrer, diguem-ne, com he intentat fer jo, llavors arribaria moltes més persones, seria molt més fàcil entendre-ho, molt més fàcil conviure-hi. I aquesta també és una de les idees. Clar, i jo entenc també pel que dius que cada cas és diferent, no és el mateix el cas vostre de la Cristina, de la vostra filla, que potser doncs un altre nen. D'autismes n'hi han de molts tipus i segurament, no sóc experta, però segurament també de molts graus, per tant cada cas és diferent, llavors cada cas s'ha de tractar d'una manera específica, en aquest cas potser des del punt de vista mèdic, però potser per les famílies sí que és bo que hi hagi aquesta ajuda, aquest suport. Crec que sí, que aviam, una ajuda especialitzada és necessària, per suposat, però que les famílies sàpiguen una mica més com abordar-ho a casa, independentment de la part més professional, és molt necessari. Ens trobem que, clar, l'autisme, si deixes expressar-ho gràficament, seria com una cosa així d'àmplia, o sigui, tenim un espectre que va des del que és l'autisme més sever, més agut, diguem-ne, fins al que és el que en aquest petit espai d'aquí coneixeríem com a l'Asperger. En aquest extrem hi ha persones amb un nivell intel·lectual més baix o que amb comorbilitats que li diuen, o sigui, amb d'altres afegits a la malaltia que fan que sigui més complicat el dia a dia, que segurament sempre necessitaran al llarg de tota la seva vida d'una tercera persona que els ajudi a moure's pel món, i en canvi, a mesura que et vas movent en aquest espectre, trobes persones a les quals la dificultat, diguem-ne, de tracte social, que és en definitiva on tenen la barrera, doncs aquesta dificultat és menys, i que el seu nivell intel·lectual en aquest punt doncs és igual a la mitjana o en molts casos superior. Són persones que, com la nostra filla, si s'hi va treballant el dia a dia i de manera coordinada amb l'escola, amb psicopedagogs, amb psicòlegs, doncs s'aconseguirà que de grans tinguin una vida adulta rica i plena, que siguin persones felices, com també ho poden ser les que hi ha en l'altre extrem de l'espectre, però tenint en compte sempre que aquestes persones no podran o molt difícilment podran ser independents en la seva vida. Com a família, com es viu una situació d'aquestes característiques? Jo entenc que és difícil, els que som, no?, els que som pares tots tenim aquelles pors, no?, de que evidentment de que el nen estigui bé, no?, de que volem que evidentment doncs que els nens estiguin bé. Com rebeu el diagnòstic? Perquè, i quan el rebeu, perquè la Cristina va rebre el diagnòstic aproximadament als 6 anys. Exacte. No, sí. Maria Caral? És a dir, des de que neix fins als 6 anys, què és el que comenceu a veure vosaltres que es fa pensar hi ha alguna cosa de la Cristina que ens preocupa? Aviam, si em traslladaré, si de cas, una miqueta abans del diagnòstic per explicar-ho, amb petits exemples diferents dels que porto en el llibre, però que també són igual de vàlids. Clar, ens trobem que ella entra al P3 i aquí és quan realment comencem a trobar una diferència important amb la resta de nens i nenes. Ella va començar P3 i en acabar el primer trimestre la mestra ens va cridar
com fan amb totes les famílies, per fer l'entrevista de trimestre, i ens va dir, aviam, no us sorprengueu si la vostra filla porta a casa un quadern en blanc, perquè no hem estat capaços aquí a l'escola de que ella faci res. O sigui, a l'aula ella era una simple observadora. Mirava el que feien els seus companys, escoltava la mestra, eren allà físicament, però a l'hora de treballar es negava a fer-ho, es tancava en banda, i quan ella deia que no hi havia qui pogués canviar-la de postura. Llavors, clar, vaig quedar sorpresa pel que em deien i després pel fet que no m'ho haguessin dit abans que estava succeint això. Llavors, sorpresa en primer moment perquè quan la meva filla arribava a casa, durant tot aquell trimestre, arribava amb molta energia i ens deia, mama, que tenim tisores a casa, que tenim paper, que hi ha colors, que hi ha cola. I pensa que a casa era algo espectacular, la producció educativa a casa era immensa. Llavors jo quan li vaig explicar a la mestra em va dir, doncs goita, farem una cosa, col·loqueu cada dia el que ella feia a casa dins la motxilla i així podrem anar avaluant des de l'escola com avança acadèmicament, com avança educativament, perquè entenem que el que ella observava en un lloc després ho feia a casa, en un altre. Mal. El per què? Potser amb ella l'afrontava molt el treballar junt amb altres persones, era una cosa superior a ella, exacte, i en allà no ho feia, però entenia tot el que estava passant i després ho traslladava a casa i ella individualment, en un entorn que a ella li era molt més còmode i familiar, doncs ho feia. I l'altre també podria ser que aquests nens el que tenen és una autoexigència molt elevada. Llavors, si faig una cosa, o la faig a la perfecció, o sóc el millor amb això, o no ho faig. Val? Per això potser ens trobem casos d'aquests en què diuen, uf, és que aquesta persona té autisme i és molt intel·ligent, perquè mireu què ha fet, mireu quin nivell ha arribat d'aquest coneixement. I això és perquè el que els agrada, en allò que els agrada, ells hi aprofundeixen molt, i aprofundeixen fins a tal nivell que arriben a ser experts en un determinat tema, però en canvi la resta, potser hi ha àmbits en els quals hi tenen mancances perquè allò no m'interessa, allò no m'agrada, allò ja ho deixo de banda completament i em centro només en allò que m'agrada. Llavors, som molt autoexigents, no, dins del seu vocabulari no hi entra l'error, almenys amb la nostra filla passa això. També podria ser un dels motius pels quals veia com la resta ho feien i deia, no, jo aquí per fer-ho i no fer-ho bé ja ho faré. Val? Encara no parlava massa i per tant no podem acabar d'explicar des del seu punt de vista què és el que succeïa. Això era el que passava en l'àmbit escolar. Val? Clar, ja era certament un punt diferencial important. Llavors ens trobàvem, per exemple, en l'àmbit mèdic, que també la situació era força diferent del que és habitual, considero jo, en la resta de nens. Ens trobàvem doncs, en visites que sí que quan ets petit et costa parlar, però en ella la parla era totalment nul·la en una visita mèdica perquè era un entorn que ella desconeixia, un entorn fred davant d'una persona que no he vist mai i que m'està demanant coses molt personals i que a més l'aproximació física és molt, o sigui, hi ha molt poca distància, per tant està envaint un espai que és meu. O sigui, d'alguna manera és una mena de situació violenta per ells, que els afronta. Ella no parlava mai a les visites mèdiques, fins al punt, imagina't la situació que ella està en un parc infantil, hi ha un gronxador d'aquests que caminen en vertical, agafant-se les barres, i cau amb tan mala sort que es trenca un braç. Clar, vam haver d'anar a urgències. Què passa quan tens una nena de 4 o 5 anys a urgències amb un braç trencat, que li demanes què és el que ha passat? I la nena amb cara de por mira la mare. Clar, evidentment, els serveis mèdics, ells ho fan molt bé, està bé que ho facin, activen tots els protocols perquè pensen, aviam, com s'ha trencat el braç realment aquesta nena. Val? Jo aquestes visites les trobava molt desesperants. Sí. Va haver una situació, una visita d'urgència en la que vaig sortir corrents darrere del metge que ens acaba d'atendre i dir-li, disculpi, és que li he de donar una explicació, és que el que ens passa és això. Perquè jo en aquells moments encara no havia après que abans d'entrar a una visita mèdica, en el nostre cas, s'ha de donar tota la informació, ara ja ho sé, avancem la informació, si és una visita d'urgències ja ho diem al taulell, aviseu al metge o a la doctora que entrarà una persona amb aquesta condició i que ho ha de saber perquè la visita flueixi, funcioni tal com cal. Llavors, aquella persona va ser molt comprensible, ens va dir, tranquil·la, ho entenem, jo mentre tu m'ho expliquis doncs ja puc fer, ja puc ajudar, diferent si no parlés ningú, però si la mare parla, però clar, és una situació certament violenta, incòmoda, sí, d'alguna manera, no? Llavors,
perquè veieu com això pot anar canviant i pot anar millorant. Clar, amb ell hem treballat molt en pictogrames, avançant-li molt les activitats que surten de la normalitat, explicant-li on anem, què farem, el per què. I ens hem trobat fins i tot amb la gran sort que amb algunes visites d'urgències hem trobat el mateix professional, que ja és difícil que passi, però ha succeït. Per tant, la meva filla... D'agrair, Maria Carà. És molt d'agrair, en aquest cas. I la nostra filla té com a referència de doctor d'urgències el doctor Ruslan. Llavors, hi va haver una de les sessions en què aquest senyor ens va veure entrar, que ella va pensar, ep, aquestes personetes ja les conec. I va ser molt intel·ligent i em va dir, la mare es col·locaran aquí. Em va fer posicionar la part del fons del box. I tu te centraràs aquí amb mi. Es van assentar cara a cara, mantenint una distància respectuosa. I van començar a parlar, com que no vol la cosa, i es va generar una conversa que jo darrere, no sé si estava a punt de saltar-me les llàgrimes o tenia un somriure d'orella a orella, va ser algo espectacular per mi, perquè després de 7-8 anys que la teva filla li expliqui a un doctor, mira, m'ha passat això, on em fa mal és en aquí, no, aquest costat no, l'altre. Una conversa senzilla, no? Però qualsevol persona diria, ostres, és una conversa molt normal, per nosaltres va ser un avanç realment, una passa de gegant. I mica en mica aquestes passes es van fent, però ja et dic, veus que en el temps doncs, es fan a un ritme molt més tardà del que es faria amb la resta d'infants, però es fan, que és l'important, i es fan després d'un gran esforç per part de tothom, ja et dic, d'avançar situacions, d'explicar, de preveure, d'organitzar, de tu saps que vas allà, aquella persona sap que hi vas tu... Tenir-ho tot molt apamat i intentar que ella les vagi normalitzant aquestes situacions. Una vegada us donen el diagnòstic de l'autisme, quin és el procés? Què s'ha de fer, doncs, en aquest cas? Què veu fer amb la Cristina? La Cristina va a l'escola normal que anava fins ara. Uh-huh. Quin és el procés? Què és el que heu fet? Una vegada tens el diagnòstic, clar, saps que hi ha, i en el nostre cas era molt important situar-la en l'espai-temps, pensa que se sentia molt perduda fins i tot en aquest aspecte, i que arribava a l'escola i li costava de saber on era i per què hi era, de saber en quin moment estava i què vindria després, i per tant el que vam fer va ser intentar situar-la. D'alguna manera l'escola es van sorprendre amb el diagnòstic, perquè de persones amb autisme, de cada quatre només n'hi ha una que sigui una nena, però les nenes, pel que he anat llegint i pel que veig amb la meva filla, són grans actrius de la vida quotidiana, i el que fan és, davant d'una situació per elles incomprensible, tenen una capacitat d'adaptació molt gran, i el que fan és imitar, mimetisme, copiar, clar. Exacte, el que veuen que fa al seu voltant, tots marxen cap allà, ara deu tocar deixar això i anar cap allà, aviam què fem en allà. D'alguna manera, no deixen de ser actius. És a dir, exacte, sí. Per això a l'escola els va costar de veure-ho, però de seguida van entendre que aquell silenci d'ella i aquella manera d'actuar, doncs, no era res més que això. Llavors el que fan és activar-se el que és l'EAP, que és un servei d'ajuda que el Servei d'Ensenyament aporta a les escoles perquè detecti aquests casos que són una miqueta diferents de la majoria i posi els recursos necessaris perquè d'alguna manera, si tots han d'arribar a aquest llindar a l'acabar la primària, doncs se'ls construeixi, com m'agrada explicar-ho a mi, una escala a cada un, individualitzada, perquè tots hi puguin arribar al mateix temps, en el mateix moment, assolir aquells objectius, perquè potser la meva filla necessitarà una escala més ampla per arribar allà, i potser la Jasmina necessitarà una amb més graons, o potser el Pau necessitarà una amb els graons més amples. Cadascú d'alguna manera necessita que adaptin l'entorn i adaptin a vegades els continguts, a vegades la metodologia, perquè assoleixin aquell nivell. Tots el poden assolir, però hem de tenir molt en compte de quina manera aprenen les persones i quina manera tenen d'aproximar-se a la resta, de quina manera treballen. No? Llavors, aquesta educació individualitzada és cap a on s'ha d'anar i és el que nosaltres, com a família que té un diagnòstic, exigim a l'escola, a l'EAP, i a nivell mèdic el que hi ha, moltes persones desconeixen, és que la targeta sanitària que té tothom, hi ha una versió que és la targeta Cuida'm, que és com la targeta sanitària que tenim nosaltres, però dalt hi ha aquesta inscripció, posa Cuida'm. Llavors, tenint aquesta targeta, quan tu la dones a un servei mèdic, ells veuen això i, en teoria,
han de saber que aquesta persona que estem a punt d'atendre té una condició especial que hem de tenir en compte a l'hora d'atendre-la. Pot ser que sigui una persona amb autisme, una persona amb Alzheimer o qualsevol altre tipus de tret diferencial que faci que la consulta s'hagi d'adaptar d'alguna manera, o el professional que l'atengui s'hagi d'adaptar perquè pugui funcionar la visita. Val? I això, i llavors ja el que tu prenguis consciència que has de posar a l'abast del teu fill o filla una sèrie de recursos que potser habitualment no s'hi posen amb la resta de nens i que hi han de ser sí o sí si vols que avanci i que avanci bé, que són els pedagogs, els psicòlegs, vull dir, en el nostre cas també vam entrar no fa gaire a l'associació d'autisme que hi ha al Bages-Berguedà, perquè entenem que la dificultat més gran que tenen a aquests nens i nenes és una barrera de tipus social. En relacionar-se. Exacte, aquí és on hi ha la dificultat. Pensa que pots arribar al punt que a nosaltres va haver un dia que ens va dir què farem avui, era un dia de festa, i vam dir què vols fer? Anem al parc. Val, anem al parc, sortim de casa i anem al parc. I quan ja estàvem a punt d'arribar al parc infantil on ella volia jugar, resulta que comença a frenar, comença a anar més lenta i ens diu no, saps què? És igual, no hi anem. Anem a fer una altra cosa. Després d'haver caminat una bona estona i ja està a punt d'arribar. I vam dir, què passa? Vam mirar, vam veure que hi havia un nen jugant al parc. Vam dir, és perquè hi ha un nen? Sí, però és que no, o sigui, és un bloqueig total. En aquell moment això és algo superior a ella, és algo que, o sigui, hi ha un nen, com m'hi aproximaré? Si veiem diu algo, què faré? Mm. Hi ha una dificultat tan gran a l'hora de relacionar-se amb algú altre que el fet que hi hagi un altre nen al parc pot impedir que ella disfruti d'aquesta activitat que tenia tantes ganes. I em diem, no, fins aquí hem arribat. Val? Vull dir, ella es quedaria a casa jugant sola o jugant amb nosaltres, amb el pare, amb mi, això és molt còmode, m'ho passo molt bé, però hem de fer una passa un més. Més clar. Hem d'anar més enllà. Perquè clar, tu ara imagina't que en un futur, per exemple, quan entri a l'institut, que és un moment de socialització molt intens, ja només pels nens amb autisme, sinó per la resta, què passarà si no hem estat treballant tot això? Llavors serà molt més dificultós saltar aquest obstacle, no? I vam pensar, hem de començar a treballar-ho ara, busquem-li un esplai, però no busquem un esplai habitual en el que no estan acostumats a tractar algú amb autisme, perquè potser li podria suposar una passa enrere si sorgeix moltes situacions d'ironia que ella no comprèn, per exemple, que la ironia i les segones intencions amb aquests nens normalment no les capta, o sigui, ho tenen tot literal, tal com li dius. Què passaria? Bueno, en fi, és un moment de socialització que hem d'intentar que sigui el més fàcil possible perquè ella hi pugui entrar, el més accessible, diguem-ne. Se'ns avança molt el temps. Estaríem parlant amb la Maria Caral molta estona. Decidiu anar, doncs, evidentment, a l'associació, no?, que tenim d'autisme a casa nostra, no? Allà la Maria Caral, la Cristina avança, allà es relaciona. I sabem, perquè ens ha explicat la Maria Caral, aquest és el primer llibre, però n'hi ha un segon. O mires, n'hi ha un segon. Sí, aviam, saps què et dic? Mira, t'ho confesso, és primícia això, vull dir, estic fent el brainstorming aquests dies d'un segon, perquè avui anant cap a l'escola li deia a la meva filla, mira, avui aniré a la televisió, tal dia tenim previst anar-ne a una altra. Però per què tenen renou? Em deia, mama, què passa amb aquest llibre? Vols dir que n'hi ha per tant? Jo li deia, la veritat és que a mi també m'ha sorprès, però resulta que la gent li està agradant entendre què és l'autisme, comprendre que no és una cosa de la que han de fugir corrent, no és un monstre que fa por ni res que s'encomani, que les persones que teniu autisme sou genials i que tenen moltes ganes de continuar sabent de vosaltres. Per tant, jo estic encantada d'anar a escampar-ho i a donar-ho a conèixer. I a més, resulta que arran de la meva filla, arran del seu diagnòstic i arran de veure que per ella són dificultats, per mi també ho són, i que el que per ella és normalitat, per mi també ho és, doncs els meus psicòlegs han acabat donant-me a mi també un diagnòstic d'autisme, i d'aquí que després de sentir-me molt orgullosa de com sóc i d'agafar energies com vaig fer amb ella amb el seu diagnòstic, doncs no m'aturo, no m'enfonso, sinó que entenc que se m'obren portes que fins ara no se m'havien obert, no tenia aquesta possibilitat, i decideixo fer una segona part d'aquesta La teva mirada parla,
i estic començant a treballar amb les mirades evasives que es donen en l'adolescència durant l'autisme. En aquest cas serà algo encara molt més íntim perquè l'hauria de tractar en primera persona. Doncs li agraïm molt a la Maria Caral que avui ens hagi volgut venir a visitar aquesta, perquè a més és una experiència molt personal, no? Que és la seva vivència d'aquesta, la teva mirada parla d'aquesta experiència sobre l'autisme i que parla doncs de la, en aquest cas de la Cristina. Maria Caral, molta sort, ja ho saps, les portes obertes. Quan el tinguis mig, ja saps, seràs molt benvinguda. Perfecte, moltes gràcies per la vostra col·laboració, molt agraïda. I nosaltres que la setmana vinent vindrem i tornarem amb un nou Altra Cara. Altra Cara, amb la col·laboració de Grup Soler.